bon dia. Ui, què fas disfressat? Si tu no actues. Precisament per això, ja que no actuo, em disfresso. Doncs a mi no m'agrada gaire disfressar-me. Bé, Paco, anem per feina. Els Pastorets és una representació teatral típica de les festes de Nadal a molts indrets de Catalunya. I a l'escola Sant Gregori també. Sí, però això no fa tants anys, I quants anys fa? No ho sé, pregunta-li a la senyoreta Galí, segur que ho sap. Senyoreta Galí, vostè sap quants anys fa que a l'escola Sant Gregori representem els Pastorets? Em sembla que més de 40, però no sé quin quico, 40 i quico. Val, moltes gràcies, senyoreta. Bé, doncs els orígens dels Pastorets els trobem en els drames religiosos medievals que es representaven a les esglésies, per allà al segle XV. Fa molts anys, no? Com ara? 600 anys! Ui, si nosaltres encara no havíem nascut. Ni els nostres pares, ni els nostres avis, ni... Deixeu-ho estar, que ens emboliquem. Però serà cap a final del segle XIX quan apareixeran els primers textos dels Pastorets que s'han estat representant fins als nostres dies. D'autors com Ramon Pàmies, Frederic Soler Pitarra i Josep Maria Pol i Torres. Els d'aquest autor són els que representem nosaltres a l'escola, adaptats per la professora Laura de Mas. També ens ha ajudat una alumna de sisè, la Júlia Praus. No te n'oblidis de l'orquestra dirigida pel professor Pau Turcal amb alumnes de 5è i 6è de primària. Paco, i ja saps que estrenem decorats? Sí, i tant, amb l'ajuda de la professora Dolors Valls i el professor Josep Pujol amb alumnes de 5è de primària. I a més, la senyoreta Elisenda ens ha ajudat a maquillar-nos. Bueno, què? Comencem ja? Que estic impacient. Paco, tu m'has dit que no t'agrada disfressar-te, oi? Jo no em disfresso mai, però mai. Doncs, si això que portes al cap no és una disfressa, vol dir que t'estan sortint els banyes de dimoni. Amb tot vosaltres, el Pastoret! Fes com jo! Fes-te el valent! Cantina!
cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc la supèrbia. Jo sóc la ira i faig enfurir tot món amb mon poder infernal. Jo sóc el diable. Jo, amb l'enveja, faig tornar l'home vil i miserable. Sí, i tu també. Jo sóc la luxúria i desvetllo les passions. Jo vaig filtrant la parella que torna l'home viciós. I jo, l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, estic segur. I si és cert com va dient pel món durant aquests dies que el Messies ha nascut, he d'entaular batalla de seguida, que amb ma tropa decidida estic segur de guanyar. Vostres ordres complirem! Ai, jo ja estic mig rostit. Em vol i vull enfregit. Quina fila que farem! Atureu-vos, insensats! Quina xou de formós! Oh, ràbia! Veure'm compost davant els subordinats. Prou blasfèmies i heretzies, miserable criatura. Res podràs perquè Déu vol que et vagi dansant el dia en que vingui a il·luminar el sol que ha de néixer la Maria. Sa fulgència enlluernadora no podràs pas suportar. Més que sempre en eixir l'aurora, la nit és hora a la vint t'has d'enfonsar. De ràbia em batega el cor en veure'm així jupir. Ta presència m'aclapara, més quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí i l'hauràs de pagar cara. Tas manyes i arts infernals podràs posar-les en joc, més no arribarà el teu foc als designis eternals. Tingui el Senyor compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí bo. Vaja! Que no sigui res! I si per si de cas busqueu massa, poseu-hi paper d'estrassa, que diuen que va molt bé. Em poso de la caldera i podreu fregir pebrots. No ha passat ningú encara. Però calla, algú arriba. Vigilem. Quina costa tan pesada per a mi que sóc tan vellet. Qui ronda per aquí? Qui sou vos? Sóc un pobre vellet que va pel món captat. No són vells que ara busco, sinó dos marits pastors ben cadis encara. No els hauria vist pas pujar. Ha, ha, ha! No m'havia reconegut, Ho confesso. Però pel que veig no han vingut encara, No, però no poden trigar. Sé que aquell matí han de venir fer llenya aquí. Lluquet, on ets? Corre, són els bailers! Amaguem-nos! Res d'amagar-nos, tu i jo figurarem dos pastors abats que acabem d'enterrar un tresor aquí i ja veuràs com els farem caure pel pecat de l'ambició. Calla, aquests m'ho diran. Escolteu! Però què hi fan aquí els aguts, aquests dos serenos? Veus, fill meu, aquí hi ha enterrades de 5.000 unces d'or, però que no les desenterris fins al dia de la meva mort i que mai no se t'escapi de dir-ho a ningú. Carat, 5.000 unces d'or! Déu-n'hi-doret d'una propina així, una fortuna! Em sembla que picarà d'am. Anem, que has patat, i jo, com que sóc tan vellet, vaig amb molta pena caminar. Manoi, quina ocasió! Això només passa un cop a la vida. Res no em costaria ésser ric. Però no. No juguem. Aquests diners tenen amo. I això ho farà robar-los. És a dir, robar-los, de moment només seria que desenterrar-los. I això seria una bona obra perquè, ves, què hi fan aquí enterrats? Diferent que fossin morts. 5.000 unces d'or! Oh! I estic sol! I ningú no em
em veu? Si sembla fet expressament. Que em podria comprar unces de pernil amb tantes unces d'or? Vejam, crec que era aquí on em dic que eren enterrades. Ningú no em veu. A la una, a les dues i a les... Clavada, Kenis! Senyors, que porta ben clavada! Qui s'ho creuria? No puc! Ai, que la terra és nou! Aterrada, dimoni, Lluquet! Alifet! Auxili, Auxili, correu, ajudeu-me, que m'enfonso! Lluquet! Està perdut! Robarà! Robarà! Casa nostra! A l'infern, tu també! Ja m'ho pensava ja que això era obra vostra! A la foguera! Ara ja hem fet a tots! La partida és nostra i ben nostra! Ja ho tens entès, Tan bon punt bullir a la caldera tot seguit. Que no sé, Lluquet. Però que els fem tu, però no els anirà tan bé com es pensa. Què dius, miserable? Per què ho dius que ara em sortirà bé? Perquè a tot arreu, abans de tirar-los a l'oli bullent, els enfarinen. Vosaltres, fins que se'n descuideu. Doneu pressa al foc, que se'ls hi vull ensenyar si em sortirà bé o no. No cal que doni pressa, no. Que jo, prou que m'ho penso que sortirà bé. Com vol que no sigui així? Tenint un joc d'olles tan ben instal·lades. No són olles! Són les calderes d'en Pere Botero! Les calderes d'en Pere Botero! Ai, pobres de nosaltres! I pensar que ens hi faran prendre un bany! L'oli s'avull! És a punt de fregir pastorets. Sí, quedarà menys que arribar. Oi, de un esquat? Però quin punt més maleït? Però quin punt més maleït! Com pica el nas, oi? I més que picarà. I més que et picarà. L'últim arribarà. A l'últim arribat el moment que tant esperava. Tremoleu, miserables, que el turment més terrible us espera per tota l'eternitat. Maleït Tireu punt! l'oli bullent. Tireu l'oli bullent a la caldera de seguida. Mireu quina por que tenen. No us tireu tant. No us tireu tant, que m'arrugueu la roba. Paulós, vine a la plaça. Apa, vinga. Apa, vinga! A la una, a les dues i a les... Maleït punt! Obriu la finestra. No. Obriu la finestra. Obriu la finestra, que aquest punt se'm fica al nas. Mira aquest que és delicat. Prou contemplacions! I ara tu, perdulari, la teva hora és arribada. Sí, és arribada. Maleït punt. Maleït punt! Arxiu! Jesús! Maleït! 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 Però ara què els agafa? Miserable! Us aproparà al foc de l'infern amb aquest nom avorrit. Ah, ja ho entenc. És el nom de Jesús que els constipa. No, home, no. El que em constipa
fins entre les tenebres has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Senyor, què és això que amb mi passa, que mon cor salta joiós? I el meu esperit confós, en un nou amor s'abraça? Serà il·lusió o és certesa? Més tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament i un sant amor corprèn pensant en tanta grandesa. Salve, Verge Immaculada, del Senyor sou escollida, i entre totes beneïda, i entre totes alabada. Per mare heu estat triada, i a 100 castes sens igual, amb vostre sí virginal, el fill de Déu hi fa estar. Facis, Senyor, amb mi, tal com disposat a veu. Vols la meva samarra, Isabeló? No, que et l'empreneries tu. Vols dir que no estan força encaterinats? Ui, sí n'estan. Em sembla que a bodes ens conviden. Quan triga la sopa d'estar a punt? Just ara comencen a bullir. Llàstima que ens les haurem de menjar sense sal perquè me l'he descuidat de casa. Ai, dona, també seran bones, tinc tanta gana. Que vol dir gos. Que n'hi ha de neu. Pastorets, bons germanets, com voldríeu afavorir amb un plat de sopa que fa 2 dies que no he menjat res de caret? Seieu aquí, bon home, i espereu a que bullin. Ja veuré com us agrada. On sou? Soc de molt enllà, de darrere d'aquelles muntanyes. On aneu? Vaig a Betlem a empadronar-me, però com que sóc tan pobra, no m'he pogut emportar ni un trosset de capa pel camí. El que sí que porto és un saquet de sal. Si voleu, la podeu tirar a la sopa. Ben bé que vindrà, perquè no en tenia ni una engruna. La seva arribada és providencial, ja tenim sal. Atxim! Què pica això? La sal pica? Jo no havia sentit a dir mai. Quines coses. És que és sal de molt bona mena. Ai, mare, quina sal més menuda, si sembla pols. Jo no havia vist mai una sal d'aquesta mena i té un color ben estrany. Quina son que em ve. Tanta gana que tenia i ara tinc més son que veus. Au, nois, pareu els plats. I tu, tanta gana que tenies? Tinc son. Bona sopa. Us la trobeu bona? Doncs jo trobo que té un gust molt estrany. Afa, Isabeló, que té mal gust aquesta sopa. És que no em fas menjar. Sí que té mal gust, sí. És una sopa infernal. Ja m'estranyava, una salsica no pot ser bona. Quin mal gust que té. Què fas que t'adorms, noia? No sé, tinc tanta son. Ja comença a fer l'efecte. Se'm tanquen els ulls. Quina cuissó!
I si fos la Sal que ens ha donat aquell perdulari? D'on l'ha treta, aquesta Sal? És de collita pròpia, és molt bona. Doncs de tan bona que era, no n'he pogut menjar ni una cullerada. Mal fet, perquè al cap d'unes quantes cullerades ja l'hauria trobat bona. Jo no m'adormo pas. I això deu ser perquè no he menjat sol. Per mi, que aquí arda el dimoni. Jo tampoc. Has vist com l'he escopida tota? Amb aquests m'ha fallat. Guaita Jeremies, o jo somio o diria que ve l'albada. Això sí que és una cosa mai vista. Tot just comença la nit i ja sembla com si volgués trencar el dia. Sí que és cosa rara. I aquesta encara és més bona. No sents els ocells? Sí que el sento. I no fa gens de fred. Sembla una nit de primavera. I quin vent està. Que és estrany. Queda brau córrer. Va, cridem els companys perquè vegin aquesta meravella. Els companys, deixeu-los dormir, que no crec que els desperti ningú fins demà. Isabeló! Guaita, Isabeló! Mira quina nit es posa! Música. No sents? Companys, Isabeló, Txetxer, desperteu-vos! Això és a les 7. Oh, i es desperten com si la Sal s'ha molt dormir. No servissin per a res. Quin gran està. Quina calma, quina pau. Lluquet, què és això? Que no ho veieu? Això és un miracle. Quina emoció tan intensa que sento. Si no fujo, encara em tocarà el rebre. Música! Damnació! Tot el meu treball pel terra! Quins sons més dolços. Se senten els ocells. Això és un miracle. Potser és un avís del cel. Confusió! Que la terra se m'engoleixi! Glòria a Déu a les altures, bons pastorets, escolteu, i d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures. Que neix en immemorable, ha nascut el riu infant, i essent ell el rei més gran, son bressol és un estable. La naixença celebrem, i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Glòria a l'infant de Maria, que ens porta la salvació. Encara tremolo tot. El cor em bot d'alegria. I tu, Isabeló? Jo, de tan contenta que estic, fins em venen ganes de plorar. A Betlem me'n vull anar. Vols venir tu, regalar? Vull esmorzar. A Betlem ja esmorzarem. I Jesús adorarem. Ja me soneu. Aneu cap al camí A, la calor ja la fondrà. La fondrà aquesta calor que a tots ens vessa el cor. Tu les teies encendràs i el camí il·luminaràs. No caldrà pas. Les teies fan massa fum i fan ennedir la cara. Mireu la nit com és clara. Si les estrelles són llum, cap a Betlem. Cap a Betlem! Enfonsa't en els abismes per sempre més, Satanàs! Confitures per l'infant, vingueu a veure.
fort. Brou d'aliment per Maria. Jo us duc formatge bon blanc. Un xic de rossos pistachos. Amb mon present pa amb col. Jo, aquesta pell, aquí us deixo i en vostres mans nostre amor. Accepteu rebre xarreta. Jo us duc poca coseta, tan sols llenya per fer foc. Però si per cas succeïa que l'infantó tingués fred, fins la pell aquí em trauria per gana el vostre fillet. Us vulgui compensar el cel, tan gentils i bones obres. Nostra Santa Alegria, podeu tots participar. Ens puguem tots trobar a dalt del cel algun dia. Àngels canteu